d'Organeto, per si us fèieu la pregunta. Deixarem pas ara a l'Hervé Pi, que és de Catalunya Nord per l'Independència. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies de ser aquí. Tot primer, agrair l'associació Porta dels Països Catalans, el Jaume Roure, que ens va dir que caldria despertar la porta perquè fa temps que no s'hi passarem, i la Janina, que ha mantingut la flama durant tots aquests anys, durant 9 anys, fa 9 anys que ens ha deixat l'Armand, que n'ha estat l'ànima, que ho ha fet, que és ell, si aquesta porta existeix, que és realment ell que la va portar. Durant 20 anys l'Armand ha lluitat per trobar diners, però no només. Ha lluitat sobretot contra l'estat francès, un estat francès que no en volien d'aquesta porta, que una porta que marca una frontera, encara que sigui oberta, no en volia, perquè aquesta porta simbolitza molt, simbolitza que aquest tros de terra no és França, simbolitza que aquesta terra és Catalunya. Tinc un company que em deia sempre, un altre Josep, en Cala, que deia: som la garantia que al sud són pas espanyols, perquè som catalans i som pas espanyols. I si ells són catalans i que nosaltres som pas espanyols, tampoc ells en són. I ells són la garantia que nosaltres som pas francesos. Per tant, que sigui clar, que aquesta porta marca una frontera que no volen ni l'estat espanyol ni l'estat francès, i és per això que ha estat atacada més de 4 vegades, i és per això que la volem mantenir, que la volem tenir molt viva, i és per això que estem aquí avui. Per tant, primer agrair l'Armand per aquesta feina. La unitat dels Països Catalans és molt important. Nosaltres aquí al nord lluitem per coses que poden semblar petites. Lluitem per la llengua i lluitem per la identitat. La llengua perquè la tenim prohibida. Si aquí parlem aquí avui, ho fem perquè som aquí. Si volem anar a una administració, podem parlar català si la persona que és a davant ho tolera, perquè si no de català no en podem parlar enlloc. Per tant, el català aquí a la Catalunya Nord encara no és admès, encara és il·legal. Per tant, és una de les nostres lluites. La segona lluita és per la identitat. Si aquí vaig tenir un mercat, Catalunya Nord també és Catalunya, Catalunya Nord també és Catalunya, això l'estat francès mai ho ha volgut reconèixer. A l'inici de la regionalització, als anys 80, ens vam posar dins una regió que se deia el Llenguadoc. I perquè la gent d'aquí se va mobilitzar, se va transformar en Llenguadoc i Rosselló. Aquí ens hem posat dins una regió que se diu Occitanie. I ens hem de mobilitzar perquè esdevingui també i Catalunya. No pas País Català, que això és una cosa... No, Occitània, Catalunya. Se diu pas País Occità, se diu Occitània. Per tant, volem l'equivalent. Bé, també la unitat dels Països Catalans, perquè el que s'està passant al sud de l'Albera, prop d'aquí, nosaltres també hem estat partícips. S'ha dit que aquí havien passat les urnes, que la porta segurament ha vist passar aquests camions que transportaven les urnes fins a un poble d'aquí del Rosselló. Per tant, aquest paper ho tenim, ho hem demostrat. Aquesta unitat és molt interessant, és molt forta, és molt important, és necessària, és indispensable per la llibertat dels Països Catalans, de tots els Països Catalans. Visca Catalunya!